Benvinguts de nou a Enrocat amb sa llengua, l'espai on els escacs, la cultura i les paraules de Menorca es troben damunt el mateix tauler. Avui parlarem d'un dels jugadors més elegants de tota la història dels escacs, José Raúl Capablanca. Capablanca va ser campió del món i és recordat per la seva manera clara, natural i aparentment senzilla de jugar. Especialment en els finals semblava que trobava sempre el camí més net. Avui descobrirem per què Capablanca era tan fort en els finals, reflexionarem amb una frase vinculada a Muhammad Ali, aprendrem què és la triple repetició, resoldrem el problema del dia i acabarem amb una expressió menorquina molt especial. A loco i cavaller tot li està bé. La curiositat d'avui és aquesta. José Raúl Capablanca era famós per la seva extraordinària habilitat en els finals. Els finals són una part molt important dels escacs. Quan queden poques peces damunt el tauler, cada jugada pesa molt més. Un rei actiu, un peó passat, una casella clau o una oposició ben calculada poden decidir tota la partida. Capablanca tenia una manera molt especial d'entendre aquestes posicions. No cercava complicar per complicar, al contrari, simplificava quan li convenia, millorava les peces i transformava petits avantatges en victòries. El seu estil semblava fàcil, però no ho era. Aquesta és una de les grans lliçons de Capablanca. La simplicitat no és pobresa d'idees. La simplicitat bona és claredat. Un jugador fort no sempre necessita fer la jugada més espectacular. A vegades necessita fer la jugada correcta, la més natural, la que millora una peça o evita una debilitat. Capablanca ens mostra que els escacs poden ser profuns sense ser confusos. La frase d'avui està vinculada a Muhammad Ali. No contis els dies, fes que els dies comptin. És una frase molt potent per a qualsevol persona que vol millorar. Els escacs, no basta dir, he jugat moltes partides. La pregunta important és, què he après de cada partida? Un dia d'estudi pot valer molt si revisam els nostres errors. Una partida perduda pot ser molt valuosa si entenem per què hem perdut. Un problema ben treballat pot canviar la nostra manera de veure el tauler. Capablanca millorava perquè entenia, no acumulava només jugades, acumulava comprensió. Aquesta frase ens recorda que el temps d'aprenentatge ha de tenir qualitat. No es tracta només de passar hores davant el tauler. Es tracta de mirar millor, pensar millor i aprofitar cada sessió. Els escacs, com a la vida, cada dia pot ser una oportunitat per créixer una mica. La paraula d'avui és triple repetició. La triple repetició és una situació en què una mateixa posició apareix 3 vegades durant una partida amb el mateix jugador al torn i les mateixes possibilitats de moviment. Quan això passa, la partida pot acabar en taules si el jugador ho reclama correctament. A vegades, la triple repetició apareix perquè cap dels dos jugadors pot progressar. Altres vegades, un jugador la cerca per defensar una posició difícil. I també pot passar quan els dos jugadors repeteixen jugades per evitar riscos. És important entendre una cosa. No basta que es moguin les mateixes peces. El que ha de repetir-se és la mateixa posició amb els mateixos drets i el mateix jugador que ha de moure. La triple repetició ens ensenya una idea molt interessant. No sempre una partida es decideix guanyant o perdent. A vegades, entendre quan no es pot avançar també forma part de jugar bé. Saber fer taules en una posició difícil és una habilitat important. Ara arriba el nostre problema del dia. Avui et propos mirar la posició amb ulls de finalista, com faria Capablanca. No cerquis només una combinació immediata. Mira els detalls petits. Primer, quin rei està més actiu? Segon, hi ha algun peó passat? Tercer, quines peces poden millorar? Quart, hi ha una manera de simplificar cap a un final favorable? Cinquè, existeix risc de repetició de taules? Et deixo uns segons per pensar.
En els finals, moltes vegades la clau és la paciència, no cal precipitar-se. Una jugada de rei, una millora de torre o un canvi ben calculat poden ser més importants que un escac immediat. Capablanca ens ensenya que, quan la posició és clara, la jugada bona sovint sembla natural, però perquè sembli natural, abans hem d'haver entès molt. Ara revisa la teva resposta. Has activat el rei? Has mirat els peons? Has comprovat si el canvi de peces et beneficia? Has pensat si la posició pot acabar en taules? Si ho has fet, ja has començat a mirar els finals amb més profunditat. L'expressió menorquina d'avui és a loco i cavaller. Tot li està bé. Aquesta expressió s'empra per dir que hi ha persones a qui tot els sembla bé o que accepten qualsevol cosa sense mirar gaire prim. També pot tenir un punt d'ironia. Ens recorda que no sempre hem d'acceptar una situació sense pensar. Cal tenir criteri. I això connecta molt bé amb els escacs. Un jugador no pot dir sempre aquesta jugada ja està bé, ha de demanar-se si realment és la millor, una jugada pot semblar natural però pot tenir un problema. Un canvi pot semblar correcte però pot dur-nos a un final perdut. Una repetició pot semblar còmoda però potser estem deixant escapar una victòria. Capablanca jugava amb simplicitat, però no amb superficialitat. La simplicitat bona necessita criteri. Podríem dir a loco i cavaller tot li està bé, però al bon jugador no li està bé qualsevol cosa. Cerca la jugada que la posició realment necessita. Avui hem après que José Raúl Capablanca va ser un mestre extraordinari dels finals i de la simplicitat elegant. Hem reflexionat sobre fer que cada dia d'aprenentatge compti, hem après què és la triple repetició, hem entrenat la mirada de finalista amb el problema del dia i hem descobert l'expressió menorquina. A loco i cavaller, tot li està bé. Això ha estat Enrocat amb sa llengua. Ens veiem al pròxim episodi. I recorda, jugar senzill no és jugar fàcil. És entendre tan bé la posició que la millor jugada sembla natural.